aquest vídeo descobrirem el robot mTiny i el seu completíssim Discover Kit. Som-hi! El robot mTiny és una eina increïble dissenyada específicament perquè els infants facin els seus primers passos en l'apassionant món de la robòtica i la programació. De fet, és un robot recomanat per l'etapa d'educació infantil. Donem un cop d'ull al contingut del kit Discover de mTiny per conèixer les seves possibilitats a dins de l'aula. El kit inclou dues capses. A la capsa més petita trobareu el robot mTiny, el seu llapis controlador tàctil i també un cable micro USB per carregar els dos dispositius. A més, en aquesta capsa trobareu un petit manual d'instruccions i altres accessoris que veurem més endavant. A la capsa més gran descobrireu diversos materials, unes llosetes que es connecten entre si per construir taulells o mapes temàtics, unes targetes de programació en forma de blocs amb gràfics d'imatges i signe. També trobareu unes targetes amb propostes guiades d'activitats de programació, altres targetes per fer jocs, com un joc de curses o reproduir melodies, i per últim, unes màscares i unes banderoles per disfressar a mTiny. Ara que ja heu vist el contingut del kit, coneixem una mica més a fons les peces claus que el componen: el robot, el llapis tàctil, les targetes de programació i els mapes temàtics. Sens dubte, mTiny és un robot petit, lleuger, però robust, ideal per l'aula. Per encendre mTiny, gireu cap a la dreta a la roda de la part posterior del robot. Girant aquesta roda, també es pot controlar el volum i les llums del robot. Com podeu veure, és un robot molt amigable que de seguida crida l'atenció de l'alumnat. Un exemple d'això són els seus grans ulls, amb una mirada que canvia segons les diferents accions. També el seu altaveu, que va reaccionant segons per on es mogui. Aquest altaveu es pot regular amb el potenciòmetre que té mTiny a la cua. Els seus girs són molt precisos i es pot moure en totes direccions, gràcies a les petites rodes que té a la base. Per controlar mTiny, teniu un llapis tàctil que s'encén prement el seu botó lateral durant uns segons. El llapis, un cop vinculat al robot, pot fer moure mTiny en totes direccions gràcies al seu joystick. També pot fer que reprodueixi una acció o una seqüència de programació, tocant prèviament amb el seu punter les targetes de codi. Tant el robot com el llapis es carreguen amb el cable USB que ve en el kit. Per comprovar que els dos dispositius tenen bateria, heu d'inclinar el robot lleugerament cap a la dreta. Els seus ulls us mostraran el nivell de bateria del robot i el llapis tàctil, sempre que aquest estigui vinculat. mTiny es programa amb unes targetes de programació en forma de blocs, amb gràfics d'imatges i signes. Com veieu, hi ha 9 tipus de targetes de programació bàsiques. Targetes de moviment, de repetició, d'expressions facials, bucles, notes musicals. Les targetes es connecten entre si de manera horitzontal, creant seqüències de programació. Així, els nens i nenes s'inicien en la programació de manera desendollada, és a dir, sense necessitat d'una tauleta o un ordinador. El kit Discover també inclou els mapes temàtics. Aquests són molt útils dins de l'aula, ja que ens facilita crear reptes o activitats de programació imaginatives amb el robot. Els mapes són interactius. mTiny té diferents reaccions en passar per sobre d'algunes de les llosetes. Per exemple, utilitzant les llosetes d'animals, mTiny canvia la seva personalitat, imitant l'animal de la lloseta. És per això que al kit trobareu diverses màscares per disfressar el robot. Col·loqueu el vostre robot mTiny amb la màscara sobre la targeta de l'animal que voleu que imiti i mireu què passa. Com veieu, el robot mTiny i el seu kit de descobriment són una eina genial per l'aula. A continuació, trobareu més vídeos on traurem més suc a aquest material. Gràcies per acompanyar-nos i fins aviat.